Ramona és una empresa dedicada al vi i al cava. Va començar pels vins l'any 1881 i a partir del 1921 ja es va dedicar en els caves. Avui l'empresa està regida de forma mixta per la tercera i quarta generació familiar. Gramona és una empresa que es caracteritza pels seus caves de llarga criança. La producció actual de Gramona està al voltant del 1,5 milió d'ampolles. Bàsicament, el nostre mercat majoritari és Catalunya. Actualment, l'exportació està arribant a cotes del 12-13%. Ens esteu veient aquí en el celler antic, però hi ha un celler nou que es va iniciar l'any 2001, on hi ha bàsicament els més avançats elements tecnològics de la casa, inclús amb temes d'estalvi energètic i on hi ha recentment una instal·lació d'energia geotèrmica per ser més respectuosos amb el medi ambient. Gramona ja fa anys que col·labora amb la Cambra de Comerç i a través de la seva oficina de gestió tramitem temes de comerç exterior, temes de gestió documentària amb l'administració i també hem fet ja alguns cursos com, per exemple, integració de la família dintre dels consells familiars i d'altres que ens van oferint sovint. Si vols solucions per la teva empresa, fes-te del Club Cambra. Nosaltres ja en som.